Sí, realment el partit de dissabte no és un partit qualsevol, no és el partit, no? Juguem primer contra el segon, hi ha molta diferència, ja comença a haver-hi un forat entre el segon i el tercer, i evidentment si nosaltres aconseguim guanyar, doncs, vulguis o no, agafem un cop de moral de cara al tram final de la Lliga. Si ells guanyen, doncs, obren forat entre el primer i el segon, i jo crec que el segon lloc llavors ens posaria molt complicat a nivell d'entrar com a millor segon. Per tant, jo crec que és un partit important i que l'hem de saber competir amb garanties d'intentar aconseguir un bon resultat. Home, els darrers partits, una de les mancances que estem tenint és l'eficàcia davant de porteria, no? Jo crec que l'equip està funcionant molt bé, està generant moltes ocasions, i la prova més evident és el dissabte passat. Vam tenir moltes ocasions per anar-nos-en de 2 o 3 gols, i ens va costar. L'Esparreguera va fer el seu partit, es va ficar 1-4, i jo crec que el fet de remuntar un partit amb les circumstàncies que el vam donar, amb una expulsió de Miguel Fonteccha, només just començar la segona part i defensar sobretot aquella inferioritat i salvar-la, jo crec que ens va donar molta moral per enfrontar el tram final del partit, no? I evidentment remuntar-lo quedant 45 segons és una adrenalina positiva, molt positiva, que l'hem d'aprofitar de cara al partit del dissabte, no? I esperem que sigui un motiu d'autoconfiança tant individual com col·lectiu per estar fins al dissabte.